Per accedir a l'eina Cel, haureu de buscar al vostre navegador cel.ub.edu. Un cop estigueu dins de l'aplicació, només caldrà que feu clic a Accés a l'aplicació, l'identificador i la contrasenya. Feu clic a Entra i s'obrirà l'eina Cel. Un cop dins de Cel, tindreu dues pestanyes disponibles, la de cursos creats i la de cursos pendents. En el cas que tingueu cursos pendents, us trobareu una pantalla similar a aquesta. Aquí apareixeran tots els cursos que encara no han estat creats al campus virtual, però que teniu assignats l'encàrrec docent a grat. En aquests cursos trobareu tota la informació necessària, com per exemple el nom del curs, la categoria, l'assignatura, el quadrimestre, el curs i el grup. Si tota aquesta informació és correcta, podeu fer clic a Crear curs. Un cop hi feu clic, veureu que s'obrirà una pestanya emergent on podreu canviar el nom del curs. En aquest cas, per exemple, jo potser vull afegir el grup. En el cas que no vulgueu canviar el seu nom, no fa falta que hi afegiu res. Després veureu que hi ha un paràmetre que és el de la visibilitat, que us permetrà decidir si el curs, en el moment en el que el creeu, es crearà de forma visible al campus virtual o ocult pels estudiants. Recordeu que vosaltres, com a professors, podreu veure tots els cursos, ja siguin ocults o visibles, però aquest paràmetre fa referència específica als estudiants. Tot i així, tot i que marqueu una opció o l'altra, podreu editar-ho més tard al campus virtual. Aleshores, ho podem deixar així, com ve per defecte, només caldria que fem clic a Desa. Un cop hem fet clic a Desa, veurem que aquest curs passarà a cursos creats, però que apareixerà amb un missatge en color verd que posa pendent de campus. Això vol dir que, tot i que el curs ha estat creat a l'eina Cel, encara no ha estat creat al campus virtual. Doncs aquest procés, tot i que és automàtic, pot trigar uns minuts. Haurem d'esperar-nos i ja veurem com ho podrem editar. Bé, un cop aquest curs ja s'hagi creat al campus, podrem realitzar diferents accions. Per exemple, si fem clic al botó Edita, veurem que li podrem canviar el nom al curs o que hi podrem fins i tot canviar-li la categoria. Si fem clic, se'ns desplegarà totes les categories disponibles i només haurem de seleccionar la categoria a la qual volem canviar el curs. Haurem de fer clic a Desa i aquesta informació quedarà guardada. També tenim l'opció de fer clic al botó Més i se'ns desplegaran aquestes tres opcions. La primera opció és Gestiona inscripcions UB-Giga. Aquí haurem de gestionar tot el que tingui a veure amb el codi Giga. Després tindrem Gestiona publicacions, que són la bibliografia recomanada i el pla docent. I inscriviu usuaris. Aquesta opció serveix per inscriure diferents usuaris, ja siguin coordinadors d'assignatura, ja siguin professors o alumnes. Bé, si fem clic a Gestiona inscripcions UB-Giga, ens apareixerà aquesta pantalla. En aquest cas, no hi ha cap inscripció Giga afegida. Per tant, haurem d'afegir-la nosaltres si volem que els alumnes carreguin. Per això, haurem de fer clic a Afegeix inscripció UB-Giga i haurem d'omplir les següents dades que apareixen a la finestra emergent. A curs acadèmic haurem de posar l'any, el codi Giga, el número del codi, per exemple, el tipus de codi Giga. Si fem clic al desplegable, veurem que pot ser un codi d'assignatura o un codi d'ensenyament. Recordeu que el codi d'ensenyament no s'assembla al codi d'assignatura, doncs sol tenir lletres barrejades amb números. El codi d'assignatura són sempre 6 números. En el cas que nosaltres volem afegir un codi d'assignatura, com és en aquest cas, mai haurem de fer clic a codi d'ensenyament. Doncs això comportarà un error i farà que els alumnes no carreguin. Per tant,
En aquest cas ho hem de deixar en assignatura. Seguidament haurem d'especificar el quadrimestre, per exemple, quadrimestre 1. Si fos el quadrimestre 2, hauríem de posar un 2. Seguidament trobem l'opció Inscriu alumnes. Aquesta opció serveix per deixar que els alumnes es vagin inscrivint automàticament al curs. Això vol dir que tots els alumnes que es vagin afegint a aquest codi GIGA, per exemple, perquè s'han matriculat més tard, s'inscriuen automàticament. Però, si no volem que això passi, hauríem de marcar que no. Per defecte, sempre vindrà marcat amb sí. A continuació, trobem Genera grups GIGA. Aquesta opció permet que dins del curs es creïn tots els grups que es contemplen dins del codi GIGA. Això vol dir que, per exemple, es creïn per separat, dins del mateix curs, els grups M1, M2, T1, T2, etc. Si marquem que no, tots els alumnes s'inscriuran sota un mateix grup. Per tant, no hi haurà les distincions de grup de matins o grup de tarda. Si deixem marcat que sí, apareixeran dins el nostre curs M1, M2, etc. En el cas que nosaltres només vulguem matricular un grup, haurem de posar-lo. Per exemple, M1. Si ara fem clic a Desa, d'aquest codi GIGA només carregarà el grup M1. Si volem editar aquesta inscripció GIGA, volem afegir, per exemple, més grups, haurem de fer clic a la icona del llapis. A l'apartat Grups GIGA haurem de posar una coma i afegir els grups que hi falten, per exemple, M2 i T1. És important que ho separem només amb una coma. No s'ha de deixar un espai entre els grups, doncs aleshores els alumnes no carregarien. Un cop afegida aquesta inscripció, hem de fer clic a Desa i veiem que automàticament els canvis s'han aplicat. En cas que ens haguem equivocat i volem eliminar tota la inscripció GIGA, haurem de fer clic a la icona de l'escombraria. Aquí veurem tota la informació sobre aquesta inscripció GIGA i tots els usuaris afectats amb el canvi que volem aplicar. En aquest cas seria eliminar la inscripció. Fem clic a Accepta i veiem que la inscripció GIGA ha desaparegut. Veureu que al costat del botó Afegeix inscripció UB GIGA apareix el botó Veure publicacions. Si hi fem clic, ens apareixerà aquesta pantalla que en aquest cas està buida perquè no té ni pla docent ni bibliografia recomanada. Però, si anem a un altre curs que sí que en té, veurem una pantalla molt similar a aquesta. En aquest cas, l'enllaç de dalt és la bibliografia recomanada, com indica la B, i la part de baix és el pla docent, com indica la D. L'estat és R, el que vol dir que està correctament processat i publicat al campus virtual, i aquí tenim el botó de republicar. Això vol dir que en el cas que hi hagi algun error amb l'enllaç, hauríem d'eliminar l'enllaç del campus virtual i fer clic en aquest botó i aleshores automàticament es tornaria a publicar. Aquest enllaç que hem vist a inscripcions UB-GIGA és una drecera a l'opció Gestiona publicacions. És a dir, es pot accedir a través de dues bandes, per Gestiona publicacions o a través de les inscripcions. Finalment, si volem inscriure usuaris al nostre curs, haurem de fer clic al botó Més, Inscriu usuaris. Aquí ens apareixeran tots els usuaris que ja estan inscrits al curs, podrem veure el seu nom, el seu NIUP o NUP i el seu rol dins el curs. Veiem que aquí tenim un usuari amb rol de professor i un usuari amb rol de coordinador. Si volem afegir més usuaris, haurem de fer clic al botó Afegeix usuaris i podrem cercar-los pel seu nom, pel seu primer cognom, pel segon cognom o el NUP. Per exemple, fem clic al botó de cerca i ens apareix l'usuari. Ara que ja hem trobat l'usuari, haurem de decidir quin rol volem que tingui dins el curs. Si volem que sigui estudiant, si volem que sigui professor o coordinador de l'assignatura. Per exemple, si vull que sigui coordinador, faig clic aquí, Inscriu. Veurem que automàticament apareix un missatge verd que posa usuari inscrit i ens apareixerà l'usuari aquí. Un cop hem acabat de fer les nostres gestions de cel, si volem sortir de l'aplicació, només haurem de fer clic al nostre nom, que es troba a la cantonada superior dreta de la pantalla, i seleccionar Sortir.